Oli tu! Sorprèn amb la cuina de l'oli. Neu d'oli. Això és neu d'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Un toc de distinció capaç de fer que fins i tot els sogres us comencin a mirar amb uns altres ulls. Necessitem un polsim de sal, oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana i maltodextrina. La maltodextrina, tot i el seu nom, no és cap altra cosa que un producte habitual en la cuina professional i que és a mig camí entre els carbohidrats simples, com és el sucre, i els carbohidrats compostos, com és el midó. Entesos? En un bol, amb l'ajut d'unes varilles, barregem la maltodextrina amb l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. A poc i barrejada amb l'oli, la maltodextrina anirà agafant volum. És així que acabarà convertida en una pols blanca d'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Amb aquest aspecte. Correcte. I és al final que hi afegim la sal. Neu d'oli d'oliva verge extra en estat pur. No tots els olis són iguals. Abans de decidir-nos per un o altre, cal que ens mirem l'etiqueta i ens fixem en 4 coses bàsiques. Primer, la categoria de l'oli. El verge extra és el suc natural de l'oliva sense cap defecte. Mentre que el verge extra i el verge són olis 100% naturals, la categoria oli d'oliva s'elabora mitjançant un procés industrial. Segon, la varietat de l'oliva. L'arbequina dona olis molt subtils i agradables. En tercer lloc, cal que ens fixem en els segells de qualitat. DOP vol dir Denominació d'Origen Protegida, un certificat europeu de qualitat i origen. El segell Siurana garanteix que la producció, elaboració i envasat s'ha fet en el territori protegit. Finalment, cal que ens fixem en la data de consum preferent. És el termini fins al qual l'oli mantindrà intactes les característiques descrites a l'etiqueta. Acostuma a ser entre 1 i 2 anys, malgrat que l'oli és un producte de temporada i, per tant, com més aviat el consumim, millor. Què en podem fer amb la neu d'oli d'oliva de la DOP Siurana? Vegem-ho. Principalment, és ideal per decorar i arrodonir alguns plats de carn, amanides o aperitius. Però si no hi posem sal, també la podem utilitzar en postres elaborades amb oli d'oliva. Com pot ser un bon gelat d'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. I oli tu! Res no tornarà a ser igual a casa dels sogres. Que vagi de gust!